La volta al món a peu, dia 78. Bé, avui un inici diferent. Estic a dintre la tenda encara. Vaig ensenyar-vos com faig el cafè. Mira, no fa gaire fred, però pel matí una mica sí que refresca. Llavors em poso això, que realment fa dies que no m'ho estic posant allò per caminar ni res, la jaqueta aquesta, i em tapo una mica les cames amb el sac. Llavors, omplo la tassa aquesta que em va regalar l'aventurer al Casa amb aigua, per saber quanta aigua necessito, i l'aboco a la tassa. No sé si s'està veient, però l'aboco a la tassa i amb el fogonet vaig enfocar el fogonet. Ara. Doncs res, això ja ho tinc enroscat d'ahir, que vaig fer una ramen per sopar. Ja vaig fer un ramen. I res. I realment, ara trec el cafè, realment no cal calentar-lo fins que es bulli, perquè llavors després tinc aquí un paquet de galetes, el tinc obert i totes les galetes estan per aquí tirades. Doncs, si no està massa calent, llavors, clar, quin fàstic. Quan està massa calent, llavors després no t'ho pots menjar, no t'ho pots veure. A veure, tinc aquest encara que fa ginseng del Lidl. Mentre es calenta, doncs tiro aquí el cafè soluble. I aquí es va fent. Ahir vaig cuinar ramen i realment no li vaig passar sabó, només li vaig passar aigua. Llavors, no ho sé, potser avui el cafè té sabor a ramen, quin fàstic. Bueno, ramen, aquests paquets de noodles, no sé si se li pot dir ramen, això. A veure, anem a olorar. Bueno, així a priori no té massa olor. Ja comença a sortir una mica de fum. Ui, ja n'hi ha prou. De fet, probablement m'he passat. No calia tant. M'heu despistat. I ho tiro aquí. I ho remeno una mica amb la cullera aquesta. I no té molt més, ja està. M'ho vaig bevent mentre menjo galetes. Aquestes de decoració estan bones, que són les típiques que tenen com una mica de farcit de marmelada o alguna gelatina o el que sigui. Anem a provar el cafè, a veure. Diria que no té sabor de ramen. Tampoc té sabor a massa cosa. Vull dir, aquest cafè del Lidl, molt normalet. Aquí a Croàcia me n'he comprat un de més normal i millor. Queden encara uns 7-8 quilòmetres per arribar a Sadar, però veig aquí una cafeteria. No tenia pensat parar fins a Sadar, però bueno, faig un cafè, no? Que fa dies que no en faig de màquina. He aconseguit gravar així una mica d'imatge del bar d'Strangis. Com podeu veure, hi ha un home allà que està fumant, que ho pot fer tranquil·lament, però perquè veieu que... I no hi havia menjar al bar, perquè veieu que és això, que la gent fa el cafè i fuma dintre, cosa que és una mica loco, no?, comparat amb els altres països que hem estat. I, ostres, que complicat els croats, tio. És que... Hi ha alguns que us heu queixat de que parla un poca gent, el que sigui, és que portava al bar, regentava el negoci una dona i, ostres, una cara de pocs amics, semblava que li molestés allà. Sí, no, tot bé, però aquesta dona no somriu des de 1995, com a mínim. I parlava anglès, aquesta dona, i al final li dic, bueno, quan és tal? Jo amb un somriure, el que sigui, diu 190. Almost 2. Gairebé 2. Això m'ha deixat descol·locat, no sé per què m'ho ha dit. En fi, seguim fins a Sadar. Entrant ja a Sadar, població molt més gran del que m'esperava, Són gairebé 90.000 persones. Déu-n'hi-do. Molts cotxes, centre comercials, botigues...
Bé, espero que ens sentiu bé. Comentar-vos que això és el que porto caminat fins ara. Aquest mapa el vaig ficant cada dia. El que passa és que aniré alternant. Aniré alternant algun dia que posaré el mapa com sencer i algun dia com avui que faré com un zoom a la zona on estic, perquè cada cop el mapa és com que es veu menys clar cap on estic anant, no? Dir que aquest mapa el trobeu a la meva web, lavoltaalmonapeu.cat. Allà, si aneu a l'apartat on soc, teniu aquest mapa que és interactiu. És un mapa que tu pots anar movent, fer zoom, tal. I aquest mapa, quan jo el vaig dissenyar perquè el vaig programar jo, encara que no soc programador, em va costar molt, em va costar com 3 setmanes, perquè jo no en sé, llavors, bueno, ho vaig haver de fer amb IA. Doncs clar, jo no en sé tant. Llavors, què va passar? Que els arxius GPX, que són els que es mostren al mapa, doncs són arxius que un pesa molt poc, però si vas sumant, van passant bastant. Perquè els arxius GPX, al final, no només et guarden la ruta, sinó també et guarden la distància que has anat trigant d'un punt a l'altre, els temps, guarden moltes coses, d'acord? Llavors, que són arxius que van pesant, llavors a la que portava 50, aquesta pàgina trigava un munt en carregar. Això ho va notar un noi que es diu Sergio Díaz i em va dir: ei, jo sóc expert, és la meva feina, de fet, amb els mapes Leaflet. Crec que em va dir això, que són els mapes de codi obert que faig servir jo per aquesta aplicació, no? Això que tens aquest problema de que et carrega tant lent, jo t'ho puc arreglar. I sí, vam estar parlant, m'ho va passar. Ara, els fitxers que es mostren són fitxers d'un altre tipus que només guarden la ruta, per tant, pesen molts menys, GeoJSON o alguna cosa així. I ara carrega molt més ràpid, ho he notat, perquè això fa ja uns 10-15 dies que ho vaig canviar i hauré notat que carrega molt més ràpid la pàgina. Així que moltíssimes gràcies, Sergio. Jo sé que aquesta web la mireu, hi ha uns quants que la mireu assíduament cada dia, F5. I crec que sí, crec que està bastant bé. Jo, si veiés un altre aventurer que fes una aventura així, m'agradaria que tingués aquest mapa, per això el vaig fer. D'acord, abans d'entrar al centre històric de Zadar, aniré al supermercat. Avui és diumenge i no tenia previst que estigués obert, però veig que està obert, per tant, som-hi. Bé, són les 10:30, no són hores de dinar, no són gens hores de dinar, ni a Croàcia, però quan estàs fent la volta a Monapeu no hi ha hores. Llavors, bé, ja que he vingut aquí, he vist que hi havia, igual que l'altre dia, el tema aquest del menjar preparat i m'he agafat dos pollastres així una mica arrebossat. Hvala. Quin got més estrany, tu, mira. I pasta amb xucrut. I em menjaré la meitat ara i l'altra meitat me la guardaré per sopar, tu. Així avui no he de cuinar. Zadar és bastant gran, però l'únic interessant turísticament és el centre històric. Mentre hi camino, em trobo aquest cartell. Em sona aquesta cara. I és que últimament he estat escoltant música croata. I un dels músics més famosos en aquest país és aquest senyor, que és bosni, no és croata. Teniu una cançó seva a la meva playlist. Què puc explicar de Zadar? L'origen ve del romanç. El fet d'estar situada en aquest punt del mar Adriàtic l'ha convertit malauradament en un punt estratègic. Dic malauradament perquè aquesta ciutat ha sigut destruïda i reconstruïda innumerables vegades per diferents imperis. Qui s'endú la medalla d'or de vegades que ha destruït aquesta ciutat és la República de Venècia. I també són els que s'hi van quedar més temps. Per això, el lleó amb el llibre. Altres que els hi va donar per passar per aquí i calar-hi foc o tirar-hi bombes són els romans, els croats, l'Imperi Bizantí, l'Imperi Otomà, Napoleó, Itàlia, Iugoslàvia i els que van fer potser més mal amb les seves bombes van ser els aliats a la Segona Guerra Mundial. Això es deu a que aleshores Zadar formava part d'Itàlia. Deixant de banda la història, com veieu, avui es celebra el Carnaval, la part infantil del Carnaval, i hi ha una mica de festa, concerts i tal. M'agrada que a Croàcia les pedres i els edificis fets en pedra tenen aquest color blanc trencat, beix, com li vulguis dir, que trobo que queda molt bé. Les antiquíssimes pedres romanes estan davant de la catedral, així posades, i els nens juguen a saltar d'una a l'altra i s'hi fiquen a sobre. Pocs metres més enllà hi ha el passeig marítim, que està molt bé, és molt maco, però de lluny
vaig sentint com alguna cosa, com una música, una cosa estranya. M'hi apropo. I aquí tenim el que probablement és l'instrument més curiós de tot el món. Un orgue que sona amb onades de mar. Però no hi ha ningú que el toqui. Les ones del mar entren per als orificis i això fa que surti l'aire per l'altra banda i fa aquest so tan raro i peculiar, que canvia, depèn del dia, depèn de com bufi el vent i com hi hagin les onades. Segueixo el meu recorregut en aquest dia bastant ventós i ja en començo a acabar a la ciutat. Molt ràpid, és realment petit. En aquest pedestal que veieu, abans hi havia un d'aquests lleons de Sant Marc, els lleons del Regne de Venècia. Sento més música de fons, que malauradament no puc reproduir perquè té drets d'autor. M'apropo i hi ha una espècie de festa de carnaval molt diferent a l'anterior i, en fi, personatges molt curiosos. Sembla que imiten com una espècie de granja, no ho tinc clar. En qualsevol cas, tenen aquí un bus i dintre de l'autobús hi ha palla i hi ha porcs. Porcs vius de veritat. Per acabar, em contacta una família de catalans que casualment està de viatge aquí, a Zadar. Mira qui m'he trobat aquí. Laia, com estàs? Molt bé, i tu? Què feu aquí? Esteu de viatge, no m'has dit? Sí, estem fent una mica de volta per Europa. Amb autocaravana? Sí. Ostres, i què tal? Bé, ja estem acabant, ja tornem cap a casa. I com ha anat? Ha sigut l'hivern o què? Vam començar la primavera passada i... Primavera passada? O sigui, gairebé un any? Sí, 11 mesos, sí. Déu-n'hi-do. Sí. I que ja us enyoreu o simplement és hora de tornar? És hora de tornar, ja està, se'ns acaba, sí. D'acord, i què heu estat, per tota Europa o...? Vam passar l'estiu al nord, a Finlàndia i Noruega, després a l'octubre hem travessat la tardor a Europa i al Nadal l'hem passat a Istanbul i ara ja estem de tornada per la costa del Mediterrani. País que més us ha agradat? Bueno, els nostres fills Finlàndia, a mi Noruega. Millor gastronomia? Ostres, el Mediterrani. Sí, no? Sí. Turquia? Té bona fama. Molt bona, sí. D'acord. Sí. Grècia. Gràcies. País que menys us ha agradat? Albània. Ostres. Ja sé que ara hi vas, però... Sí, hi vaig i m'han parlat bé. Ja. Bueno, ens hem trobat El motiu? moltes escombraries per tot arreu. Sí. De fet, si acampes per allà, bueno, ja està molt bé. Moltes escombraries, o sigui, llocs molt bonics, amb molts rius i molt bonic, però ple d'escombraries, per tot arreu, per tot arreu. Lloc més barat? Lloc més barat? Albània, potser també. Sí, Albània... Quin? Bòsnia, sí, també. I el més car, Noruega, imagino. Sí, Noruega. El que més us ha agradat, el més car. Ja Sí, llàstima. Bueno, doncs moltes gràcies, Laia. Ja veus. Que vagi molt bé, ens veiem. Gràcies. Doncs molt bé, Zadar. Molt bé el centre històric. Molt petit, realment. M'he estat més estona de la que potser calia per visitar-ho, perquè mira, hem anat unes quantes voltes, molt maco. Molt maco a la part del mar, realment. Molt bonic. Llàstima no he pogut veure la posta de sol, que diuen que és la més maca del món, no? Però m'ha flipat el tema de l'orgue, flipat. I bé, moltes gràcies a la Laia per voler sortir al vídeo. La resta de la família també molt simpàtics. I ara res, doncs sortir de Zadar i seguir avançant cap a Split. La perifèria de Zadar és bastant gran i ja porto una estona caminant, són les 2:30, i encara estic aquí entre polígons i històries. Les 4 passades de la tarda, ara mateix em trobo al tranquil poble de Sukosan, aquí a l'estadi de futbol, uns bailets estan fent un partidillo. Bé, he dit que no es podia veure la posta de sol a Zadar, perquè no estava a Zadar, i que això seria una llàstima, però bé, tota aquesta zona en principi hauria de ser maca per la posta de sol. Clar, què passa? Depèn d'on acampi, doncs difícil veure el mar, no? Perquè difícil acampar a una platja, tal. I a més, hi ha unes illes just davant d'aquí. Què passa? Les illes doncs, bloquegen una mica la última baixada del sol fins a baix de tot, no? Perquè estan com més elevades. Solució. Pujaré aquesta muntanya d'allà, caminaré uns quants quilòmetres, acamparé i a veure si puc veure la posta de sol
Espero que la cresta, la caena d'aquesta muntanya, que és bastant plana, tingui alguna de vistes, perquè és molt possible que hi hagi tot arbres i no hi hagi vistes, però bueno, s'ha d'intentar. Val, aquí teniu un mapa, estem allà i hem de fer així i pujar per aquí fins aquí. El vermell, que he fet el traductor, diu que el vermell és per atletes i aquest és per principiants. Home, atletes, tampoc ens flipem, no? I després per aquí serà algun dels cims, o per aquí més endavant, on dormirem. Espero que no hi hagi molt de vent, eh? Bueno, he arribat més o menys a dalt. La pujada, fàcil. Ara he fet el vídeo com si fos molt drama, però fàcil. Però és que, clar, jo venia a veure la posta de sol i mireu aquestes supermuntanyes nevades. Vosaltres volíeu que caminés per allà, no? Volíeu que caminés per allà dalt. Brutal. Gairebé les 5, tiraré una mica més. Fa vent, eh? No és un vent... no és un tornado, però fa vent. I hi ha molts matolls i poca zona o cap per poder acampar. De moment. Seguiré tirant. I bé, el sol, malauradament sembla que la posta de sol no la veuré gaire perquè hi ha uns núvols allà bastant lletjos. Bones notícies. Posta de sol molt maca. Al final sí, sembla que sí. I no bufa gaire vent, ha baixat el vent. Notícia dolenta. Com veieu, el camí s'ha complicat de manera exponencial. No és que sigui un camí... No passa res perquè sigui un camí difícil amb pedres i tal. El problema és que està molt recrescut i tinc por que en algun moment desapareixi el camí. 1 i 2, que aquí sí que, si el camí és així, sí que no hi ha oportunitat per acampar. D'acord, ja s'ha anat el sol i ja per fi sortint d'aquest camí infernal i entrant a la pista, i ara seria qüestió de trobar un lloc pla. Amagat ho veig difícil, perquè, bueno, a veure, aquí no sé si puja mai cap cotxe, no sé, però amagat ho veig difícil, però que sigui pla, algú ho trobarem. Ostres, sí que l'he trobat. L'he trobat. He vist una clapa a la vista satèl·lit, al costat de la pista, i dic, va, vaig a apropar-me per la pista, pel caminet aquest. I sí, mireu. I no només està amagat, sinó que és com herbeta, val? O sigui, aquí no es punxarà el matalàs, que hi ha moltíssima pedra, i és pla. Gairebé pla, o sigui, 99% pla. Buah, quina sort, tu. Lloc perfecte. Planto la tenda i fem resum. El lloc està molt bé, però sí que és veritat que no hi ha molt d'espai per ficar el trípode i quedar-me des de lluny, allò que vaig sempre, per tant ho fem així. Avui 35 quilòmetres, 3 cafès, he parlat amb 4 persones, 4 catalans, i de diners 10 euros, entre supermercat i bar 10 euros, força bé. Hi ha un gos que no para de bordar aquí al costat, el que passa és que realment aquí al costat no sé què és, perquè jo mirant el mapa no veig cap casa, però se sent com bastant a prop. Els gossos, el de sempre. Molt bon dia avui. Molt bon dia. Millor de l'esperat, ja m'imaginava que seria un bon dia, perquè visitaries Adar i en principi no hauria de ploure, però sí, tu, meteorologia perfecta, m'ha agradat molt Adar, i el caminar se m'ha fet molt alegre, fins i tot la tarda, que ha sigut bàsicament carretera, excepte aquest tram final. Anava molt bé, molt content, molt bé, tu, molt bé. Dia gairebé perfecte, tu, gairebé perfecte. Seguim avançant per la costa de l'Adriàtic. Bona nit.